Estudiants de diferents universitats procedim a ocupar la conselleria de forma simbòlica per pressionar les institucions catalanes a l'aprovació de la moció presentada pel grup parlamentari CUP Crida Constituent per tal de garantir, en primer lloc, una moratòria a l'aplicació del Real Decret 43/2015, popularment conegut com 3+2. En segon lloc, per assolir graus i màsters d'oferta pública sense excepció i alhora caminar cap a la reducció de taxes universitàries. En tercer lloc, per impulsar la creació d'espais de debat vinculants implicant-hi tots els estaments de la comunitat universitària. Estem aquí també per assenyalar les culpables de l'encariment, el deteriorament i, en definitiva, l'expulsió de milers d'estudiants de les classes populars d'aquest país de l'educació pública i, en concret, de l'ensenyament superior. Així doncs, les estudiants mostrem el nostre rebuig frontal a les imposicions de l'estat espanyol, però també a les imposicions del govern català respecte al sistema educatiu, els quals ens han aïllat de la presa de decisions, perquè no volem mai més una educació sense nosaltres. A més, som conscients del moment polític de caire excepcional que ens trobem a Catalunya i, per tant, en el marc del procés constituent, les estudiants apostarem fermament per construir l'educació que volem, pública, popular, de qualitat, en català i feminista. Finalment, estem aquí per anunciar que, si el Parlament de Catalunya dona l'esquena a la voluntat dels estudiants i no s'aprova la moció, el moviment estudiantil de la Universitat Autònoma convocarà una vaga indefinida, perquè les estudiants no deixarem de mobilitzar-nos ni deixarem de desobeir. Així doncs, el 20 d'abril estarem en marxa per la pública. Caminarem des de la Universitat Autònoma fins al Parlament. Les estudiants prestarem batalla des de tots els fronts, des de les aules, passant pels carrers i fins al Parlament.